Una trentena d'establiments de la restauració de Calafell participen cada divendres no festiu a la ruta gastronòmica del Pincho Pote. És una activitat gastronòmica que ofereix una tapa d'autor amb una copa de vi o una canya de cervesa per 5 euros. Va molt bé per dinamitzar els divendres al vespre, no? Perquè si no la gent era més potser de quedar-se a casa i d'aquesta manera doncs, se li ofereix una petita tapa amb la beguda i realment per un preu de 5 euros, que realment està superbé. A més que són tapes que són elaborades, que no és allò de... està treballada, no? I és una manera d'aconseguir doncs, que la gent surti, de tal manera que ens trobem que fins i tot hi ha gent que ens ve de Reus, de Tarragona, que ens venen de fora, cosa que abans només érem els de per aquí al costat, no? Llavors, nosaltres ho valorem molt bé, molt positiu, i bueno, de fet, els restauradors t'hi confien perquè cada any, vull dir, se n'afegeixen, o sigui que això és bona senyal. Hem volgut conèixer quines tapes s'ofereixen des del Pincho Pote de Calafell, visitant alguns dels restauradors que hi participen. Esto es una masa quebrada, con la que la hemos rellenado con diferentes productos ibéricos de la península y luego la hemos horneado a 180 grados, pintado, bueno, la hemos prepintado con huevo para que hace un poquito de un color mejor y nada, y un huevito de codorniz frito y la espuma de sobrasada, muy simple también. Con un sifón cargamos la espuma y ya está. Y luego la decoramos con un poquito de pimentón de la Vera, un poquito de perejil y un poquito de sésamo para el huevo. És una broqueta de gambot amb sèpia i encurtits, que la marquem una mica a la planxa i l'acompanyem amb unes patates parisines. Bueno, és una bona experiència, ja trau gent d'aquí del poble, fa que la gent es vagi movent, nosaltres estem força contents que cada divendres doncs, va arribant més gent i va tastant i es mou una mica el poble, que és l'interessant ara, a l'hivern. Un fondo per donar-hi sabor, porta patates, cigrons i bacallà, que és el plat principal. Que consisteix en producte de proximitat, és gamba, sèpia i patata escarxada. El sol que he fet avui doncs, ha sigut un bacallà esqueixat amb una mica de romesco que fem aquí a la casa i una miqueta de decoració. És un bacallà, un plat molt simple, però bueno, molt agradable. I l'hem regat amb una companyia amb un vi del Penedès, d'aquí del país, que bueno, suposem que és el que millor li va a aquest plat. Ja portem 7 o 8 anys que la fem. Va tingut que tallar-la pel tema del Covid, i ara l'hem retomat i la veritat que funciona molt bé. El Pincho Pote és organitzat per l'Associació Empresarial Fòrum Calafell i compta amb el suport de l'Ajuntament de Calafell. Cada vegada es va sumant més restaurants i des del qual nivell és fantàstic, vull dir, perquè s'estan fent tapes gourmet amb molta qualitat, amb cerveses especials, amb vins també doncs, molt bons, d'aquí de Penedès, de Rioja, vull dir, ja s'ha anat a buscar un client una miqueta més d'un nivell una miqueta més alt. Podeu consultar el web pinchopote.calafell.org on trobareu tota la informació i els locals que hi participen en aquesta ruta gastronòmica.